Doncs l'Estiueig és un espectacle a partir de la trilogia de la villeggiatura de Carlo Goldoni. Són 3 obres que nosaltres hem adaptat en una i és una comèdia d'embolics que en el fons parla de la necessitat que sentim de marxar de vacances. Exacte, partim de l'original, partim del clàssic, però l'hem anat estirant fins a arribar a una contemporaneïtat, no? Vull dir que al final tots aquells personatges que estan situats al segle XVIII de sobte es van transformant en una mena de personatges que podrien viure a la nostra època perfectament amb problemes o amb situacions que podríem viure ara mateix nosaltres. I hem fet de tot una mica, però una de les coses que ens agrada fer justament és agafar els clàssics per tirar enrere i veure com s'ha transformat la societat, no? Des d'allò que estava escrit en un moment concret i per comparar-ho. Ens agrada molt fer aquest exercici. De vegades també tens la sensació que estàs fent una mena de feina d'investigació, tirant enrere i comparant-ho amb com vivim o com s'ha transformat la societat a l'actualitat. Sí, realment, encara que estiguem parlant d'uns personatges del segle XVIII-XIX, de cop i volta seguim amb les mateixes ganes i necessitat de marxar, de fugir d'una rutina, de fugir d'allò que ens atrapa diàriament i de cop continuem sentint aquesta necessitat de trencar amb això. I amb això ens hem sentit com... De fet, tots els personatges d'aquesta obra tenen la necessitat de trencar amb les seves vides, no? D'una manera o d'una altra. N'hi ha alguns que ho aconsegueixen, n'hi ha d'altres que ho intenten, alguns directament fugen. Vull dir que de finals n'hi ha per tots els gustos, però realment és el que diu la Carla, no? Que realment podríem sentir-nos totalment identificats amb el que els hi passa a ells. Aquí a l'Aurora hi hem vingut amb molts espectacles des de fa molts anys i de fet hi hem estrenat molts espectacles com els secundaris, el Bon Policia, ara en diria moltíssims, i és un lloc on ens hi sentim molt a gust, on sempre se'ns ha acollit molt i molt bé i on se'ns permet, a més, fer una residència tècnica, que vol dir que podem estar aquí una setmana sencera acabant d'ajustar tot allò més tècnic per poder-ho estrenar tranquil·lament, no? Que moltes vegades no tens l'ocasió de fer això abans d'una estrena